al poble. Ara continuem amb l'actualitat que precisament passa per als torrents i la preocupació. Anem a Torrent Inés Mateu, que com veieu era amb en Salvador Maimó, un de l'associació de veïnat d'Esfortí. Nosaltres molts pensàvem que vos referíeu, Inés, a la vegetació, però resulta que és que hi ha fins i tot, com deien Alfredo, ara barraques enmig del llit del torrent. No sé si els veïnats ja han fet qualque acció, si han demanat a l'Ajuntament ajuda, si han denunciat que hi ha aquestes barraques que podrien impedir el pas de l'aigua, per no parlar del perill que corre la vida de les persones que hi viuen. Això ja, indubtablement. Inés, què han fet els veïnats fins ara? Precisament ara en parlàvem amb en Salvador, és que el que li preocupa molt en els veïnats és l'esperit que poden córrer aquestes persones que viuen a les barraques del costat del torrent. Salvador, demanava en Jaume, què heu fet els veïnats al respecte, que vos ha dit cort, heu reclamat? Bueno, de moment, cort, no m'ho diuen res. Vull dir, nosaltres l'hem denunciat per premsa, l'estem publicant, a través també de Mallorca Blu, van fer unes filmacions damunt d'aquest tema, i el que ens preocupa bastant és que aquesta gent que no té sostre, que viu aquí, que maldiu aquí de dins, com l'Ajuntament pot consentir que tingui això amb aquestes condicions. A més, s'ha creat un abocador incontrolat, tot el brutó se'n va a la mà, no se pot entendre en el segle XXI que estem com se pugui consentir que aquestes persones visquin d'aquesta manera. Aquí hi ha d'haver un control, això no pot ser. Aquí si ve una torrentada se la s'enduria tots en el passei marítim, així de clar, i hi ha d'haver un control. També molt estrany que l'Ajuntament aquí no envigui els seus responsables a visitar això, a veure com està aquest lloc, en quant principalment també a salubritat. Ja no és un abocador, és que aquí hi ha brutó de tota classe, de tota mena. Les col·legis que està aquí darrere jo, Mariana Aguiló, les mares se queixen d'aquests seus nens, venen quan acaben l'escola plen de picades de moscats. És un tema de salubritat. Lògicament, si hi ha un abocador, també hi ha rates, això tots ho sabem. S'ha de controlar, i l'Ajuntament ha de prendre mesures per solventar aquests problemes que ens afecten a tots els ciutadans de Palma. És una cosa de lògica. Salvador, aquí quan plou, vosaltres vos fixeu a veure què passa? Sí, l'altre dia que va ploure un poc, realment l'aigua va pujar, aquí va pujar quasi un metro i mig d'altura. Aquest assentament està a 2 metres i mig del que és el llit del torrent. Lògicament, si allà s'embossa el pont que donen al cementeri, aquí després se torna a fer una presa i torna a venir una onada. Esperem que no plogui, no faci cap borrombada com ha fet uns altres llocs, que tots després les lamentem. El que creiem que l'administració, els nostres responsables, han de prendre mesures urgents per donar solució a aquests problemes. És l'únic que volem, els veïnats. Parlàvem de la vegetació, veiem que també hi ha molt de canyís. I és que això és una falca verda, a pesar dels fens que s'acumula, Salvador. Això és una falca verda, jo crec que això és un bosc de brutó, bé, està a la vista, és un bot de brutó, d'escombraries i de tots els tàctics que vos podeu imaginar, perquè nosaltres els tenim, els vam ficar per la vorera, de vores poblat, vam filmar, i realment és que ens van quedar sorpresos, perquè jo no havia estat mai, ho veien d'en fora, però no ens havien ficat mai de dins. I el que ens agradaria és que algun responsable municipal vengués que tropitjàs aquest lloc per donar solucions. Perquè la gent se situï, ara mateix ens trobem en el pont del carrer Salvador Dalí, a l'altura del cementeri, just de vora l'escola Marian Aguiló, i de vora el parc de la Riera. Exacte. També els veïnats podeu gaudir d'aquest parc de Palma amb aquestes circumstàncies? Aquí hi ha una cosa molt curiosa. Davall d'aquest pont, davall d'aquí, hi ha aquest pont del carrer Salvador Dalí, també hi ha un altre poblat de persones que mal viuen. I de vora hi ha les pistes d'esquí, que els joves venen aquí a patinar. Tenim el que és el parc de la Riera, però tenim a l'altre costat una zona completament degradada, abandonada. Jo crec que per la decisió dels nostres governants, i estic dient que fa dècades que passa això, però això ha anat creixent i no se pot comprendre. De fet, Salvador, que des de l'escola també se vos han queixat, no? Sí, de l'escola, les mamàs, a través de les xarxes socials, a través de veïnar, ens han dit que els seus nens, quan surten d'escola, venen tot plen de picades.
no havien vist les imatges que van publicar nosaltres i a raïs d'aquestes imatges és quan s'han donat compte que realment pues, és un foc de, és un foc de contaminació o hi ha un de moscar pues, que dava un picant a nits. També hi ha un grapat de cabres aquí dalt, en els canyissos, no sabem si són, tenen dueny o no, però realment són cabres que estan sueltes i no s'entén. Cabres al mig de ciutat, perquè aquest torrent se troba al mig de ciutat, no ho hem d'oblidar. Hi ha una fauna autòctona en aquesta zona degradada. L'únic que té un poc així, que hi ha uns animals que pasturen i el millor control d'un poc la vegetació no creix que tant, no ho sabem. Moltes gràcies, Salvador, per vostre testimoni representant els veïnats de la zona d'Esfortí, que és el barri que es troba més a prop del torrent de la Riera. I cal dir que, segons organitzacions ecologistes com Mallorca Blu o Esgob, el 80% dels plàstics que acaben a la badia de Palma provenen dels torrents com Camp Barberà, el torrent de la Riera, com no, i també els de Sortet, si no veiem... El torrent gros, també. Gràcies, Salvador. I d'això, dèiem que el 80% dels plàstics que acaben a la mà provenen d'aquest torrents de ciutat. Gràcies. Ina, és també una bona dada. Efectivament, Alfredo, no parlàvem de vegetació, la vegetació és natural, però això ja és una altra cosa. Aquí corre risc la vida d'aquestes persones. Ja és una qüestió d'humanitat, no? És que quan veo les barraques, jo les conocía. Pero lo que no sabía es que debajo de los puentes también vivía gente. Claro, ahí estamos hablando de otra cosa. Esto no es un riesgo de una zona inundable. Esto es una ocupación directa y corren riesgo las personas naturalmente. Claro, pero si veiem les imatges, xerrant de barraques amb infraestructures pràcticament fetes, instal·lades, creus vosaltres que l'Ajuntament tal vegada s'ha dirigit a aquestes persones, els ha avisat del risc que poden patir si de sobte l'aigua passa per allà? Perquè, com dèiem, és pràcticament una organització ben feta, una infraestructura sòlida d'aquestes barraques. Creus que ha hagut un avís per part de l'Ajuntament, cap a aquestes persones, per exemple? Que coses com aquesta els han vistes a París, els han vistes a Londres, els han vistes a Nova York, sí. A Los Ángeles, a ses afores, això sí, de ses grans ciutats. No? A ses afores, aquest clar. És un problema que jo crec que és endèmic de la societat mateixa. En qualsevol cas, ho han vist també en altres ocasions, com aquestes infraestructures se creen, se construeixen, els fan desaparèixer i compareixen a una altra banda. En qualsevol cas, jo crec que a la gent que viu davall un pont, no és perquè vulgui, és perquè clar. No n'hi queda d'altre. I que tornem als problemes socials que tenim aquí, tant si és gent de fora com si és gent de la nostra terra. Que tenc entès que no són mallorquins o habitants de Palma de tota la vida, sinó que són nouvinguts, que s'han instal·lat aquí perquè no han... No hi ha altre remei, Lina, és així. Fernando, o sigui que és una desgràcia, l'Ajuntament seria responsable o no? No. Jo entenc que no. Entenc que no, tampoc. Molt difícil entendre que perquè no els han fet fora seria responsable l'Ajuntament. El que sí que és cert és que ara mateix, aprofitant, per exemple, la Fira de Londres que hi ha, que tots els polítics hi són, donant bona imatge de Silla, aquestes coses... No és comparable, és a dir, potser no haurien de gastar tant de dobbers en fires i si mos haurien de dedicar més a aquestes coses. Però aquí tenim... Aquí hi ha un debat. Sí, clar, jo crec més en la doble problemàtica que diu una Lina, no tan sols és el risc que pateixen per estar instal·lats enmig del torrent, sinó que no tenen altre lloc on anar. És que tenim aquesta doble problemàtica. No estaria ni comparable. Un lloc on anar, no sé què dir-te, perquè vull dir jo m'has dit llocs per anar a dormir, n'hi ha. La gent que no té sostre. Sí. N'hi ha. Veíamos esta situación porque la posición del cámara enfoca esta parte del torrent de Sarriera a su paso por el cementerio de Palma. Pero si siguiéramos el cauce hacia arriba, tal y como muestra aquí la imagen de Alfred, bueno, basta ver debajo del puente de la vía de cintura viven más de 7 familias. Y si seguimos hacia arriba, hacia Cambalero, encontramos el poblado de El Hoyo, entre el Secar de la Real, donde hay un asentamiento gitano importantísimo. Y no estamos hablando de 4 familias. No, es que aquí el plano que nos trae Alfred nos da como especial zona sensible de inundación el tramo que estoy comentando, ¿no, Alfred? El Hoyo está a zona inundable. El nom és molt gràfic, ja. El Hoyo está a zona inundable.
I gran part de totes aquestes zones que ha duit en Alfredo estan construïdes. Són zones inundables, però, a més, estan construïdes. Tenim també aquesta problemàtica. És que tota aquesta gent no se posaria, evidentment, a llocs allà on la terra és més cara i se pot vendre. Vull dir, han d'anar a llocs allà on no és urbanitzable, no? Sí, però estamos hablando de esta gente que ocupa, porque no tienen otro remedio, sí, los espacios vacíos que hay. Pero en este plano se ve la zona en amarillo, que es la zona inundable, y como está un poco transparente, todo esto que hay aquí debajo son casas. ¿Eh? Sí, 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 por eso de ella, decir, que todo está construido. Y esta zona de aquí, del Portillo, también. Portillo, el Molinar. Ja ha patit les conseqüències d'aquesta zona, alguna vegada, ho recordam. I deien a Catina que sí que hi ha llocs on poden anar, però poden anar a dormir, no a viure. No és el mateix. Si tu vols construir una llar, una família, un fill i una cabra, sa que monyi, que això ja és cosa seva, no pots anar en aquell lloc que tu dius, és vera que n'hi ha, però pots anar a dormir. No pots instal·lar-te com a família i fer estar a racó o a casa mia, per pobre que sia. El que passa és que hi ha feina de serveis socials per donar a entendre a les famílies que no se poden assentar primer aquest lloc i, segona, que primer s'ha de tenir una feina abans de dur de la família aquí, i vull dir, hi ha d'haver una feina social aquí total, no? La Georgina volia intervenir. Georgina. Deia això, que sí que és cert que és un problema social, però que no passa aquí, no solament aquí, sinó que per tot arreu, totes les grans ciutats tenen el mateix problema. De tota manera, m'ha cridat l'atenció, Alfredo, m'ha cridat l'atenció que històricament la pràctica totalitat de les cultures s'han instal·lat a la vorera de rius. Però que els que antigament sabien com instal·lar-s'hi i ara no en sabem, perquè històric, totes les grans capitals passa un riu per de vora. Sí, però tradicionalment les ciutats o els pobles que s'instal·laven al lado del riu o tenien més cultura real de la situació. Ahora ha habido unas inundaciones por tema agrícola también, ¿no? Que al lado del río agrícolamente es más fácil. La zona claro, ya está. No vivían en la zona inundable. Ahora ha habido una inundación muy después de lo de San Llorenç. La siguiente ha sido en la zona del Lot en Francia. Es verdad. Y ahora en Sicilia. Sí, sí, sí. Al mort, fins